Conèixer un problema és la primera passa per posar-hi solució. I no hi ha lloc millor per conrear el coneixement que la universitat. En aquesta àgora de saviesa, la Universitat de les Illes Balears, va néixer un equip de professors que varen decidir donar forma al grup de recerca Desigualtats, Gènere i Polítiques Públiques per posar en comú els seus dots investigadors i dedicar-los a l'anàlisi de les desigualtats de gènere, raça, ètnia i classe i a l'exclusió social. Tot això amb un prisma teòric, crític i feminista i des d'una anàlisi empírica que combina l'estudi de les pràctiques socials, les polítiques públiques i la vinculació entre aquestes. Avui reconegut amb el Premi Pere Mascaró, aquest grup de recerca és el resultat d'un projecte batejat com la redefinició del Servei Especialitzat d'Inserció Sociolaboral, que va néixer amb el propòsit de revisar i redefinir la metodologia d'un servei que dona cobertura a tota la població mallorquina en risc d'exclusió social. Unint teoria i pràctica per a un objectiu comú, es conjuguen les peces d'un projecte innovador que compta amb una vocació orientada cap a la creació d'una plataforma comuna d'acords en qüestions com els imaginaris professionals de l'exclusió social o el disseny de processos d'inclusió individualitzat des d'un enfocament multidimensional. Aquesta proposta de redefinició del servei ha produït com a fruit un avenç notable en la correcció de tasques, el desenvolupament de protocols i l'establiment de pautes de monitoratge i millora contínua. Un progrés crucial que permet crear un model d'atenció integrada per a perfils amb problemes socials amb el qual es poden oferir itineraris d'inclusió de manera relativament autònoma.